Estimats fallers, falleres, amics i amigues, no vos podeu imaginar quin honor m'envaeix al dirigir-me a vosaltres com el president d'aquesta magnífica comissió, d'aquesta falla Vistabella per segon any consecutiu. Segones vivències, segones aventures, segons somnis que seran brillants i extraordinaris. I si he pres aquesta decisió, ho tinc molt clar, és perquè aquesta comissió compta amb un equip extraordinari, des de la pròpia junta directiva fins a l'últim faller o fallera. Junts fem lo impossible possible i realitat. A més, volia donar-vos les gràcies per tota l'estima i l'afecte que me demostreu i me digueu dia tras dia, setmana tras setmana, inclòs en el carrer. I sobretot a la meva família, que suporta les meues botxeries i me dona aquest suport i aquesta espenta per a portar a terme totes les meues aventures. I com no, estic convençut que va ser un somni, una vivència extraordinària perquè compte amb un equip brillant. 3 persones que fan això molt fàcil. El meu president infantil José i les meues fallers majors Gabriela i Mari. Junts anem a fer que aquestes falles siguin les millors de totes i encara més la millor festa del món. Jo vos vull donar un consell, no tanqueu els ulls i viviu això al màxim, perquè el més important és que els records i sobretot les falles 23 es queden al cor. A soles em resta convidar-vos a la Junta Local Fallera, a les falles germanes i, com no, a tot el veïnat a gaudir junt a nosaltres d'unes falles brillants, junts en el nostre casal, perquè si veniu aneu a tindre aquesta segona casa oberta de part en part, sempre amb els braços oberts per a gaudir junts aquestes falles, perquè recordeu que junts és millor. Res, molt bones falles, visca València, visca Picanya, visca les falles, visca la falla Vistabella.